Benvinguts a un nou programa resum de les competicions de la Federació Catalana de Futbol Americà. En aquesta 8a edició parlarem de l'inici de les últimes competicions que faltaven per engegar i que van començar aquest passat cap de setmana. Dissabte al matí van viure els primers partits de la Lliga de Flag Sots 13 al municipal de Can Llobet de Barberà del Vallès. Tots els equips van disputar els seus dos primers partits. També es van jugar els primers partits dels Sots 15, encara que només 3 equips van fer córrer la pilota. També hi va haver-hi Lliga Júnior aquest cap de setmana, una 5a jornada que ens deixa a Box com a intratables líders, comptant els seus partits per victòries, i on rookies han escalat fins a la 3a posició amb la seva treballada victòria davant els Quest Phoenix. Acabarem el nostre programa d'aquesta setmana amb un extens repàs a la primera jornada de Flag Open, on 9 dels 18 equips ja van encetar la seva compta de partits i on els teòrics favorits no van fallar. Ens posem en matèria i, com hem anunciat, comencem amb el que va succeir dissabte al matí a Barberà, on van poder veure debutar els equips de Flag Sots 13. 3 equips van sortir de la millor forma possible després d'aquesta jornada. Els locals rookies van aconseguir una doble contundent victòria, primer contra Phoenix per 0-25 i posteriorment per 32-0 contra Torrelles Legends. Bon joc d'equip i una gran defensa van caracteritzar el joc dels barberencs. També van aconseguir 2 victòries als finalistes de la passada Copa Catalana, els Badalona Dracs. Contra els mateixos rivals que els rookies, els badalonins van demostrar una solvència semblant, guanyant a Phoenix per 20-2 i a Legends per 0-19. L'últim equip que va aconseguir el ple de victòries va ser el conjunt castellonenc dels Ironmans. 20-7 es van imposar en el seu primer maig als Reds de Terrassa i van donar un cop sobre la taula en el segon al guanyar els actuals campions de Copa, els Celtes de la Vall del Tenes, per 6-25, demostrant que donaran molt que parlar en aquesta temporada 2017. Els Celtes havien guanyat prèviament els Reus Imperials per 14-32. Els reusencs també van perdre contra Reds per 26-12, quedant-se així encara sense guanyar un partit. Aquesta primera jornada Sots 13 es va completar amb 4 partits que es van disputar a terres gironines. Els Búfals resten a la part superior de la classificació al guanyar els seus 2 partits, 27-6 a Box i 7-34 a Eagles. Per la seva part, els locals Wolves es van imposar amb claredat 41-18 als vilafranquins, però no van poder en un match molt igualat amb els Box, sucumbint per 26-24. D'aquesta forma, la classificació queda encapçalada pels nombrats Rookies, Dracs, Búfals i Ironmans, i tanquen sense guanyar encara Phoenix Legends, Imperials i Eagles. Paral·lelament a aquests partits de Sots 13 es va donar el tret de sortida a la competició de Flag Sots 15, també a Barberà. Van debutar-hi 3 equips, 2 dels quals representaven a rookies. Els Rookies Gold van passar per sobre amb claredat als Imperials per 40-0 i els Rookies Blue van guanyar també els reusencs per un més ajustat 0-12. En el tercer i definitiu partit, els Rookies Gold van imposar la seva superioritat física i es van imposar clarament per 12-46 als seus companys de club. Entre el proper i el següent cap de setmana jugaran tots els altres equips d'aquesta emocionant competició infantil que compta amb un total de 15 equips. No et perdis res del futbol americà català, subscriu-te al nostre canal de YouTube. Resultats força clars es van registrar en la 5a jornada de la Lliga Catalana Júnior. Els rookies van guanyar a casa contra Granollers Phoenix per 26-0. Els Falcons Senglars van passar per sobre dels Imperials reusencs per 51-7 amb un imparable Pedro Gandarillas, autor de 6 touchdowns. De la mateixa manera, els pioners van acabar amb Pagesos guanyant per 51-14. Els Reds també van sumar una nova victòria per 6-29 a casa de Dracs. I els líders, els Box, segueixen sent líders, guanyant aquest cop 40-0 a Búfals. Rookies amb aquesta victòria es col·loquen com a tercers classificats, però el cert és que van suar de valent per poder guanyar uns Phoenix que van posar-li les coses molt difícils. De fet, els barberencs no van poder anotar fins a mitjans del tercer quart. L'excel·lent direcció de Matías Castaño va trobar els seus fruits en una jugada que quasi acaba en pèrdua, però que el cubi cadet de rookies va convertir en un excel·lent touchdown després de més de 60 iardes de cursa. A partir d'aquest moment, la defensa dels Phoenix va perdre consistència i els locals van anar fent la diferència en el marcador cada cop més gran fins a arribar al 26-0 final.
Pioners també es puja a la lluita per entrar a la postemporada amb una clara i contundent victòria contra Barcelona Pagesos. Luder Pérez i Narcís Bach van ser un malson pels barcelonins en una primera part que va acabar amb un quasi sentenciat 32-7. Narcís Bach finalment acabaria amb uns magnífics 4 touchdowns. D'aquesta forma repassem la classificació quan ja hem superat l'equador de la competició. Box, com ja hem dit, líder en solitari, comptant els seus partits per victòries. Prop seu, Falcons Senglars amb 4-1, xifra que podrien aconseguir Rookies si guanyen el seu partit aplaçat contra Imperials. Reds, Pioners i Pagesos es troben a la zona mitja amb 3 victòries i 2 derrotes. Números a l'inrevés que té ara mateix Dracs. Búfals amb una sola victòria i els Imperials i Phoenix en cap tanquen la taula. Sense temps quasi de pensar-hi, aquest proper cap de setmana ja es disputarà la 6ª jornada, que ens deixarà aquests enfrontaments. Per obrir boca, un interessantíssim Reds Falcons dissabte a la tarda. I per diumenge, Pioners Dracs, Phoenix contra Pagesos, Búfals, que rebran a Rookies, i tancarà la jornada de nou els líders Box contra un dels Kuwais, Reus Imperials. Tancarem aquest 8è programa parlant de l'última competició en la que ha començat a moure's la pilota. Finalment, aquest passat diumenge a Granollers es van disputar els primers partits de la Lliga Catalana de Flag en categoria Open, és a dir, la competició oberta per tothom a partir de 16 anys. En aquesta primera jornada van ser 9 equips els que van posar-se de curt, mentre que els altres 9 ho faran aquest proper cap de setmana en una jornada que es disputarà a Badalona. Destaquem d'aquests primers partits que es van complir les previsions i els 3 equips que comptaven com a favorits van guanyar els seus 2 partits. Els campions de la passada edició de la Lliga Catalana de Flag Open, els Gladiators de Caldes de Montbui, van debutar amb una clara victòria davant un Zuroloki que s'estrenaven a la competició, amb un resultat final de 0-47. L'altre partit no va ser tan senzill, ja que els Panthers de Mollet van posar les coses molt complicades, sobretot en la primera part. Ha costat a files a mitja part, que no hem aconseguit avançar en la pilota i tindre la nostra posició. Ha costat una mitja part molt maca, un partit molt maco, i bueno, al final hem guanyat, però un partit molt igualat. Però finalment els de Montbui van trobar la seva millor versió i van acabar imposant-se per 41-18. Serà molt difícil, són 18 equips per 4 places, costarà molt, no serà gens fàcil, però tenim que intentar-ho i ens agradaria fer el doblet de la Lliga i aquesta Lliga tan maca, 18 equips, intentar-ho, perquè no? Equip n'hi ha, ganes també. Qui van viure una història semblant va ser els Búfals, que a pesar de guanyar els 2 partits, també van haver de suar de valent per doblegar sobretot els locals Phoenix. Un ajustat 13-25 va ser el resultat final en un partit que va ser emocionant fins als últims instants. Amb l'equip local amb Phoenix ens ha costat sobretot la primera part moltíssim, perquè ells han entrat molt bé al partit, ens han anotat molt ràpid, però hem sabut reaccionar i sobretot a la segona part ho hem fet bastant millor, amb més calma i la veritat que molt satisfets d'aquesta jornada. En el segon duel del dia, els barcelonins no van patir tant per guanyar els Argentona Box amb un resultat final de 38-6. El segon ha sigut un partit bastant relaxat, que ens ha servit sobretot per agafar una mica de forma un altre cop i amb moltes ganes de jugar la segona jornada. Tots els anys a la Lliga hem entrat i per tant és repetir entre play-offs i evidentment si podem entrar a la final tenim moltes ganes, si ho podem fer perfecte i si no estarem contents amb play-offs. Aquest grup de 3 equips que van aconseguir les 2 victòries es tanca amb els actuals campions de la Copa Catalana, els Barcelona Pagesos, qui van demostrar una excel·lent forma en aquests primers partits de competició i no van deixar opció als seus rivals. Primer es van desfer dels celtes per 6-57 i en el segon es van imposar per un altre clar marcador de 41-0 als Wolves Blue, un dels 2 equips amb els que es presenten l'entitat de Sarrià de Ter en aquesta Lliga Open. Hem intentat treballar les defenses i que tot anés rotllant després des de la Copa que no jugàvem i anar rotllant l'equip i ja està. L'objectiu, evidentment, lluitar pel títol i repetir a Calatayud, poder anar a l'Spanish, això seria un dels objectius, i ajudar també al Black, l'altre equip que tenim, que també pugui lluitar a les places de dalt. La casualitat del calendari ens portarà en la jornada del diumenge 26 3 partidassos amb aquests 3 equips
enfrontant-se entre ells. No cal dir que no us ho podeu perdre. Per acabar amb el resum d'aquests primers partits de la competició Open, els Granollers Fènix van aconseguir la primera victòria davant els Bocs per 12-18. Els celtes de la Vall del Tenes van aconseguir també sumar en un igualadíssim partit davant els Wolves Blue, que es va decantar pels verds per 12-19. I finalment els Panthers de Mollet van haver de treure les seves millors armes per guanyar uns combatius Uroloki per un ajustat 49-44. Com ja us hem avançat, aquest diumenge jugaran els seus partits de la primera jornada els altres 9 equips de la competició al camp de Badalona Sud, a partir de les 10:30 del matí. Però això ja us ho explicarem la propera setmana en un nou programa de la Federació Catalana de Futbol Americà. De moment, per avui, ja hem acabat. Fins a la propera, gràcies pel vostre suport i a seguir gaudint del futbol.